Hola, què tal? Bon dilluns. Hem d'estar molt pendents de la situació del Llevant les properes jornades. Pluges importants, acumulacions molt destacables d'aigua a la nostra comarca, cotes de neu baixes les immediates hores i també estones de vent fort, sobretot en zones altes. De fet, el cap de setmana ja hem tingut algun tastet de precipitació, com per exemple el divendres a la tarda en el cas de l'Alta Garrotxa, una fotografia que ens envia en Pere Costa des del COS, uns ruixats que es van tornar a reproduir la nit de dissabte a diumenge. Però sobretot serà les immediates hores quan torni a ploure o a nevar a gran part de la comarca. Aquesta tarda i vespre, sobretot de dilluns, les cotes de neu acabaran caient cap als 400 metres. No serà difícil veure nevar, per exemple, a la ciutat d'Olot, però sobretot en àrees una mica més elevades de la Garrotxa. Nevada destacable, la que caurà ja en vista al vespre i primeres hores de la nit, per sobre dels 600 metres. A la zona més baixa del Fluvià, pluja o estones d'aiguaneu. Però remarquem, serà a darreres hores del vespre quan la precipitació agafi més intensitat i les cotes de neu també siguin baixes. No cal dir que l'ambient serà fred i atenció amb el vent, que seguirà bufant fort en zones elevades de la transversal, sobretot. El dimarts, una jornada passada per aigua i al matí encara amb cotes de neu baixes, cap als 700 metres. Ja pujarà aquesta cota cap als 1.200-1.300 de malvespre, anirà pujant per tant, i la precipitació molt abundant. Hi haurà registres de més de 100 litres per metre quadrat només demà a moltes zones de la comarca. Per tant, compta amb zones inundables perquè el cabal dels rius pujarà d'una forma molt evident. Remarquem que amb cotes de neu més altes. També un vent fort en zones elevades de la comarca, fins als 70, 80, 90 km per hora, fins i tot cap a la Serra dels Llancers, i unes temperatures que demà seguiran sent força baixes, molt uniformes al llarg del dia. Màximes de 7-8 graus com a molt, al llarg del vespre, sobretot, per tant, demà a la tarda farà més bonança, entre cometes, que no pas a primeres hores. Una màxima, per exemple, de 7 graus a Olot i les mínimes que despertaran entre els 2 i els 4 graus, uns 2 graus a la Vall de Bianya, 4 graus a Besalú, 4 graus també a la ciutat d'Olot. Remarquem, les temperatures força uniformes al llarg del dia. A la resta de la demarcació, molta pluja, molta neu al Pirineu, per damunt de 1.300 metres. La nevada serà molt destacable al Ripollès i el vent, que serà molt fort arran de mar, també cap a les serralades, amb onades que a la Costa Brava poden passar dels 9 metres d'altura. Situació de perill. I l'avanç de previsió que ens segueix marcant temps inestable en vista el dimecres. Molta pluja encara, sobretot de cara al migdia i a la tarda. Registres molt destacables d'aigua, vent encara fort arran de mar, en el cas de la Costa Brava, i les nevades que pujaran ja per sobre dels 1.500 metres. Dijous tindrem ruixats més aviat. Ja no serà una pluja tan continuada. I les últimes hores encara hi ha hagut temps per algunes clarianes, però amb sortides i postes de sol molt maques, com aquesta des de les Planes d'Hostoles, fotografia que ens envia la Montse Salvà, i estones també en les que hi ha hagut boira. Boira com, per exemple, aquesta a la Salut, fotografia de l'Anita Valeri. Les muntanyes de la nostra comarca aquesta tarda acabaran ben emblanquinades i compta amb la pluja i el temporal que tindrem a partir d'aquesta matinada.